Què? Ja està. Ja està, o sigui, tot el vídeo i jo no surto. Home, a veure, aquí, que estic acostumat a sortir cada dia a la tele i tal, és que em teniu molt desaprofitat, de veritat. Vull dir, aquí surt tothom menys jo, que sóc el que hauria de sortir primer. Doncs fatal, perdoneu que us ho digui, però ho trobo fatal. Però fatal, eh? I una altra cosa que us vull dir, és que aquests discursets del final de l'assaig, això de l'eix pobre allà, que no se't sent, tio, que a veure si allò, vocalitzem una miqueta, impostem una mica la veu, que si vols ja te donaré el telèfon d'algun professor d'aquests d'impostació, perquè si no es fa molt pesat allò de parar molta orella, la gent no es tapa l'assumpte. D'acord? Vull dir que només volia dir això.